És probable que avui necessite una traqueotomia. Un viatge al cementeri d'una sola direcció es podria considerar inevitable si no tens el cap estable. Present que la variable més constant és la de caure i caus. Simpatitza amb el dimoni, eres més que un testimoni. Sempre l'odi visceral, crida l'odi visceral. Veig que avui no es pot parlar, voldria ser un animal. Gitar-me en terra i no pensar. Secretisme d'estat, al teu estat mai en la vida. Creixes de manera exponencial la intensitat del mirar. Oh, ja mira. Cada 10 minuts que tens present que tot és una farsa. Vas i et trenques una llança i al moment la vida avança. Avança i caus. Simpatitza amb el dimoni, és més que un testimoni.